Aquest 8 de març, les estudiants ens organitzem per construir una educació feminista. L'educació fa masses anys que es mercantilitza. Fa masses anys que respon a la necessitat del sistema de mantenir la seva estructura social i, per tant, de perpetuar els rols de gènere també dins les aules, d'enfocar l'aprenentatge exclusivament al món laboral, d'establir la lògica del mercat com a criteri i la competició i l'individualisme com a principis, sense deixar lloc a la vida íntima i al benestar comú. Conscients d'aquesta realitat, un any més, les estudiants reivindiquem que l'educació ha de ser una eina de transformació social, per deixar de reproduir els estereotips i els rols de gènere, per trencar amb la divisió sexual del treball i la feminització de la pobresa amb condicions laborals dignes, per construir una educació accessible i conciliadora per les dones de classe treballadora, una educació que faci valdre les dones referents i les seves contribucions, que ofereixi eines formatives per prevenir les agressions masclistes i LGTB-fòbiques als centres educatius i que vetlli per tenir uns protocols efectius. Any rere any, lluitem per una educació feminista, de totes i per a totes. Les estudiants seguim organitzades a cada comitè, a cada assemblea, a cada centre, a cada facultat i a cada diada. Perquè és només des de l'organització que podrem construir l'educació que volem. Una educació feminista necessàriament pública, per tal de desmercantilitzar-la i posar-la al servei de tota la societat. Una educació que posi la vida al centre.